som un grup de lectura fàcil que representarem el llibre de la volta al món en 80 dies. Que participem en un concurs que es diu Boctuber, que està representat per Joel, Mireia, Jordi i per últim jo, que el meu company de viatge de la volta al món en 80 dies és el Willy Fox. Anem! Hola, Mireia! Bones. Va. A veure, què trobem per aquí? El Willy Fox es un aventurer. Que fa moltes aventures, eh? Sí. El viatge a Londres. Londres? Sí, usted. Y no, Nova York. Molt bé. Som-hi, ara tornem a posar aquí. Tornem a posar aquí dintre. Perfecte, i ara m'acompanyes aquí. Som-hi! Ara està d'aquí. Som-hi! Hola, Jordi! Hola. El Willy de 10 de 80 días de la base al món. I el temps com és ja. En 80 dies, no? 80 dies. Només. Sí. Molt bé, porta. Som-hi. Uf, 80 dies només? Uf, no sé si ho aconseguiré. Sense els meus amics no sé si ho aconseguiré. El temps comença. Si voleu saber si ho aconseguirà, ho haureu de llegir el llibre.